Per segon any consecutiu, La Roca ha acollit la segona edició de la Fira del Còmic, un espai on no només s'hi poden trobar còmics, sinó també música, miniatures o samarretes, entre d'altres. L'objectiu principal és donar continuïtat a un esdeveniment que va començar el juliol passat i que, tot i la calor, enguany repeteix. És l'actor de Sant Amal Còmic i com que el còmic té música i perquè es passa a la gran pantalla, perquè és cinema, doncs tenim disc, tenim còmics antics, còmics nous, de segona mà, merchandatge, samarretes i bon rotllo. Una de les novetats d'enguany ha estat la creació d'aquesta cervesa, pensada exclusivament per l'ocasió. És una cervesa d'estil American Pale Ale, això és una cervesa torrada, amb un punt d'amargor, molt equilibrada, refrescant, és una cervesa fàcil. No, em refereixo que no és una cervesa molt extrema, com a amargor o a tenir molt de cos o així. És una cervesa més fàcil per prendre tot tipus de públic, diguem. Més cerveser i no tan cerveser. A banda, també hi ha hagut d'altres novetats, com la programació d'un concert o aquesta exposició. Tenim una exposició de Masters de l'Universo dins un vehicle, i després doncs, la presentació de l'associació Micalets, fent meta a 13 per decorar el que és la parada, el que és la fira. I el concert de tarda del diumenge de 6 a 9. La fira que s'ha realitzat a la plaça de Can Torrents ofereix productes tant nacionals com internacionals i per a totes les edats. I és que de còmics n'hi ha de tot tipus.